Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Last for Darkness. És un videojoc de terror que gira al voltant de la luxúria. Acabem de passar per un espectacle visual, diguem, que és l'últim episodi. Ja. Si heu seguit la sèrie, ja sabeu què ha passat. I aquí tenim aquest objecte que crec que és una espècie de transportador a l'altra dimensió. Seguim el joc, veiem què ens depara el futur. El nostre futur més esplendorós. Ara, he tingut una idea, més que res perquè a la posició interior he vist tota la roba al terra, hem anat a un lloc, tota la vida estava fent coses, evidentment. Però clar, jo no he deixat la roba, jo crec que estic vestit, però no ho tinc massa clar. És una cosa que em preocupa ara mateix, però... A veure, ja, què és això, eh? Tota l'hora, una tita i un cony, tota l'hora. Alguna cosa passa. Crec que era una trampa, eh? Però... Ah, mira, aquí s'acaba l'episodi, he acabat l'episodi anterior 5 segons abans que s'acabés. Fantàstic, coses del directe o de no saber com està repartit. Però vaja, seguirem. Suposo que ara apareixem a l'altre món amb tot ple de mocs i coses pitjors. Will you marry me? No tinc clar. Ah, mira, si és amb la Amanda, sí. És un recordatori. D'acord. Ah, la part positiva és que segueix la mansió. Crec. I don't know what's happening to me. I need to get a hold of myself. I need to find Amanda. Bloquejat. L'única sortida és per allà. Estava pensant, mira, el joc va millor que abans. No està aquella, tota aquella penya amb pilotes? On està exactament? Ja no hi sou. He de mirar al voltant de la mansió. Hi ha alguna cosa que no sé si vull veure. Els objectes estan currats. Vull dir, no és que estiguin... torno a repetir, no és que sigui un joc, un entorn gràfic enorme, però sí que el disseny és xulo. Això sí que ho té, s'ha de reconèixer que, bueno, han fet bé les coses en aquest sentit. El disseny és xulo, falten cosetes, però és xulo, és molt xulo de fet. Aquí al portal, aquí al voltant hi havia la gent aquella que estan aquí encara. Examina el portal. Com sigui això que és un portal? Estan amb pilotes, però estan cadàvers. Mossegades, sembla. Però vull pujar aquí dalt perquè... Hòstia santa, tu. Sort que ha dit que ha de controlar els nervis, perquè quan cardaven tots, el tio s'estava tornant boig. Ara que hi ha cadàvers aquí, li importen tres pepinos, saps? És com... Ah, mira, ara sí que t'importa, cabron. Ara ho veus així, perquè veus les tetes, si no, tampoc t'importaria massa. Aviam. Què, he de saltar aquí o he d'agafar, oi? D'acord. Accepto aquest atac colar. Com a part de l'experiència del joc. Molt bé, he anat a l'altra banda, que és la que us deia abans. Espero que hi hagi dimonis amb tites gegants. I si no hi són, serà una decepció. Is this a dream? Everything is cold and alien. És una sort que estigui fred. Si fos calent, és que està viu tot. Per tant, és positiu. Hello.
mola la textura. No sé si estigués fet de... no sé... de màscares? Tranquil, home, tranquil, collons, que no em deixes veure bé. Hauria de ser... el surt inicial està bé, una meta de... batec de pantalla, perquè, hòstia, tu, t'espantes, visió de túnel. Però ja no cal, home. Bé, segueixes viu, tens el cul bé, perfecte. Aquesta imatge mola. Sí, una de les grans tasques del dissenyador de nivells és crear aquest tipus d'imatges. Quan entres a un lloc, visió espectacular, i quan entres així ho veus tot ja, però clar, és el cop inicial quan entres a un lloc, veure-ho tot així. Recordo un joc de fa molts anys que es deia Darkside, crec. Estava fet amb el J.R. Giger, aquell de... o Giger. H.R. Giger, perdó. Que és el dissenyador dels Aliens i de més. I estava de puta mare. Era un joc que passava una mansió, també. I anaves a un lloc amb aliens i merdes, és superxulo. No em vaig acabar mai perquè hi havia un bug al final. Era molt similar a aquest disseny, de fet. D'acord, i també anaves a una zona paral·lela, una dimensió paral·lela. Tot i que no era nevada de tites, sinó de monstres i coses, però era molt xulo. Així... la manda està aquí o no està aquí? Jo què faig aquí, saps? Això és un tio amb una tita, o sigui, un monstre amb una tita. Aquí li surt. Tranquil, tio, és una tita, no passa res. D'acord. Aquell monstre és el que em perseguirà després. Però vaja, de moment, mentre no ho faci, anem investigant què està passant aquí. Sembla una clau enorme. Ep. O una part de la clau. A la butxaca. Ves a la cova. Mira, aquí està la porta on hauré de creuar a base de recopilar claus, que m'ho marca a baix a la dreta. D'acord, em sembla correcte. The fuck built that? No t'ho preguntis i segueix avançant. Ah, mira, aquí hi ha més. Agafar, un altre més. No, oh, espera't. Falta un... o una o dues. I don't know. Et trobaré el que falta, suposo. Jo em pensava que s'hauria de ficar aquí, però bueno. Espera't, eh? D'acord. Sí, té pinta que quan agafi jo, o sigui, quan ho completi tot, el bitxo es despertarà. Aquest... ah, mira.
Ja tinc la clau del teu pany. D'acord. I ara què? No, no tinc ni fava, què estic fent ara? Aviam. Si veieu alguna cosa, m'aviseu, vale? Perquè de moment no veig res que coincideixi ni que encaixi. Mira, aquest... Tampoc, passa de llarg, tio. Mira'm, eh? I això serà un pèl complicat, crec. No veig on pot anar bé, això. Si de fet tot són iguals, no em sembla, o molt similars, no sé. Aviam. Crec que aquesta... Aquesta pot estar bé. Almenys aquí coincideix, aquí no tant, aquí no ho sé. Estic fent bé, he fet alguna cosa. Jo crec que ja està, però... Va, provarem, vinga. Som-hi, som-hi a l'Andur. No te falla així. Bé, comencem amb tots al mateix joc, va. Tampoc es posa al mateix joc, cabrons. Una pista, sisplau, una pista. Espera, comencem per aquest. No, comencem per... Per aquest comencem. Alguna cosa estic fent bé, però no sé el què. Encara. Espera, eh? És aquest el que falla, em sembla. Aquest fallen tots, però no en tinc ni fava. Aquest aquí sembla que coincideix amb el fons. Val? Aquest no ho sé si coincideix amb el fons. Està a aquestes alçades, però... Ara! Toma! Molt bé, ara tu ets massa llest. Com per morir aquí, pel nostre de la vida. Oh, adéu. És el mateix que tenies darrere, no t'espantis tant, home. Tranquil. Sóc jo qui s'ha de posar nerviós, home. Hi ha algun cos allà. Això té moltes tetes. Crec que són tetes. Però no hi ha res aquí per agafar, sembla. És un joc de puzzles. Que closques. Ask of the omniscient. It shows the way. It shows the secret path. D'acord, però em pots dir què ha passat? És que són caracols, eh? Diuen coses estranyes i després...
Sa, ma perquè palmen, jo crec. Bé, aquí hi ha un camí, cap a dalt. Val. D'acord, però feixo una mansió en comptes d'estar aquí, la veritat. Però això és com un insecte. Hòstia, és una màscara. Fot-li. Posa-te-la. Que pot sortir dolent. Ah, d'acord, em pot tornar boig la màscara. M'agrada la màscara aquesta. Perquè... ens ves corrent. És per aquí. No. Val, doncs no era per aquí. Era per un altre lloc. Però no sé exactament què és el que he de fer aquí. Dóna'm alguna pista. Doncs no hi ha cap pista. No veig res. Keep calm. Si peta, peta i tot el so, eh? Loco. Calma, calma. Val, suposo que la bogeria és aquesta, no? El fet de... després et calmes i ja està. Val, això està bé. Ben fet, company, ben fet. Calma, home. Només estàs en una dimensió paral·lela sense cap oportunitat de sortir viu. El que no sé és exactament què veig amb aquella màscara, no veig res diferent, només... com més... com ho diria? Tot i que aquell tio ha dit, ei, la màscara serveix per veure el camí secret. Quin és el camí secret? És aquí de... espera't. Ah, espera't. Espera't que sóc l'Erdo, eh? Espera't, ho acabo de descobrir ara que sóc l'Erdo. Però vaja. Let's go. Molt bé. M'he ajupit. D'acord. Ai, falla la veu ja, eh? Espera't. Una gran bola de llum. Vermella. Ets viu o ets mort, tu? Ah, sí, ultracadàver, ja. M'ajup. Ai, m'aixeco. Hi ha objectes que no sé què fan, però és per mirar-los, suposo. Som-hi. D'acord, he travessat una paret. Això què és? No és res, doncs seguim tirant. Vinga. Oh, fill! D'acord. Ooh.
Val, deixem aquí el vídeo. D'acord, us sembla bé? Portem 20 minuts, entenc que ens hem passat el temps. Oh, Déu, va, puto susto. Val, d'acord, doncs si us ha molat, ja sabeu, compartiu el vídeo, deixeu un m'agrada ben maco, comenteu el que vulgueu, us veu, subscriviu també si voleu, i fins una altra. Ah, adeu!